Deus vos guarde, bona vesprada. Ha passat una altra anyada i em sembla que sigui ahir. I puig el temps fa el seu de curs, jo torno a fer el discurs en honor de Sant Lleí. Soc nunci de bona nova i d'això la millor prova és que sempre tinc requesta. La meva feina és amena, no duc ni porto cap pena. Quan jo vinc és que hi ha festa. Ara fa 28 anys que amb uns o altres companys faig denunci en aquest dia. Vinc no gaire puntual i xerro més que un serial per la vostra simpatia. La crisi ens està afectant. La gent ja no gasta tant. Per viure cal fer proeses. L'economia s'esguerra. La borsa baixa per terra i tanquen moltes empreses. Que en el mercat de treball la cosa també va avall, fins es nota en el pregó. La feina de portaveu, ara em toca fer-la a peu. Sort que tinc d'aquest senyor. Aquest home ben plantat, a la Generalitat és director general. Però es veu que no guanya prou i aquí es ve a fer un sobresou i m'ajuda en el que cal. I si cobra calderilla no és pas culpa d'en Montilla, ans de la llei de l'embut que ens imposa el de Madrid, que no ens paga el que està escrit ni el que marca l'Estatut. Us faig aquest comentari perquè amb bon engony del secretari no vull cap hostilitat. No. Te mando, alçada i traça. I no és com aquell tap de bassa que portava l'any passat. Us diré com ho farem. De primer, us explicarem tots els actes del programa. Deixarem pel capdavall les notícies de la vall i els fets que han tingut més fama. Si vos ho voleu així, jo no hi tinc per res a dir. I si també us sembla bé, potser abans de començar, tots els podem xerricar per llegir millor el paper. Va, sí, sí, serà bona pensada. Tingui, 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 vostè primer. Ara direm millor, eh? Si no, direm. Després de veure galet, jo toca explicar a Planet tot el que s'ha programat. Us ho dic i no desbarro, que n'hi ha per parar un carro. Oh, comenci, autoritat. Per no ser menys que la Xina, aquí hem muntat, cosa fina, aquest matí, una excursió. Si allà fan olimpiades, aquí dues caminades i un ambient que és molt millor. Tothom m'ha fet sense ensurt. Fins a Oriós el camí curt o el llarg que cal artiller. Amb dos hi ha hagut igualment controls i avituallament i de gent un fotiment. Sense premis ni medalles, només bon rotllo, rialles i al final l'aperitiu, fa 3 anys que aquesta acció ajuda a fer més rodó tot el programa festiu. Avui, a la sobretaula, un torneig de tennis taula s'ha volgut improvisar. I diuen que l'any que ve, de botifarra, també una timba es muntarà.
Demà per tota la vall hi haurà un gran devessall de cotxes amb gent de fora. On els parents i els amics que venen sense fatics perquè estimen la vall d'Ora. La festa començarà quan sentarem repicar la campana beneïda, alegre convocatòria que tots ens farà memòria d'anar a missa de seguida. Al final dels feligresos, tot i no ser massa entesos, cantarem a ple pulmó les estrofes ben rimades, molt devotes i inspirades dels goits del nostre patró. Quan la missa haurà finit, se'ns darà el pa beneït, seguint un antic costum, i el so de l'acordió rebrem, per fer-ho rodó, un ram d'herbes de perfum. Després farem encaixades amistats retrobades i els parents que hauran vingut, i en animada xerrada parlarem d'aquesta anyada, del temps i de la salut. En companyia tan bona anirà passant l'estona fins que tots tindrem calor. Llavors plegarem la gresca i ens posarem a la fresca asseguts al menjador. I per dinar, amanida, ous, pollastre, can rostida, cargols, conill o capó, i fins potser can salada, mandonguilles arengada i vi a dojo del millor. Més tard, sabeu què ens espera? Un embalat de primera, construït expressament! Bombetes, focus, garlandes i vímet per totes bandes fan que hi hagi bon ambient. En efecte, a l'embalat la festa tindrà l'esclat, amb tonades dels Rovira. Allà, amb polques i fandangos, balsets, tirabols i tangos, ballarem gira que gira. Sense trampa ni enganyifa, també arribarà la rifa d'un lot de gran qualitat i tindrem altra vegada barreja i coca ensucrada que cap any no hi ha faltat. Tot arriba que s'acaba i quan no puguem dir fava altes hores de la nit haurem de plegar la dansa per dir-nos adéu i amb recança anar tots de pet al llit. Com que veig que ja es fa tard, ara fem un punt i a part per parlar de les notícies. Espero que ara el pregó s'escolti amb molta atenció perquè hi ha moltes primícies. Enguany en tecnologia ja estem un xic més al dia perquè ha arribat l'internet. Però el que cal que es perfeccioni és que el telèfon funcioni perquè tots hi tenim dret. Al nord, al sud o al desert viatja Oriols com a expert de fama internacional, amb projectes i xerrades, i ves per un de vegades fins i tot sembla formal. Ara regla la teulada, i un cop l'hagi apariada també fer els terres voldria. Tenia moltes goteres, i l'aigua amb males maneres li espatllava la masia. El riuet tot l'any s'estan junts la Bela i en Joan i ho milloren tot amb traça. I fan obres a un costat i al final hauran guanyat porxo, llenyera i terrassa. La Clara sí que ha fet sort, doncs festeja amb en Pep Tort, que és alcalde il·lustríssim de l'Erdo del Penedès i que, segons tinc entès, com a amant, és potentíssim! També m'ha arribat la veu que Sant Lleí, pel que es veu, hi ha clientela completa. I el motiu de l'afluència és la fama i l'excel·lència dels dinars de la Carmeta. Un dia, mentre segava, va i un ferro se li clava al genoll en en Martí. I en el tall, que era molt gros, fins i tot s'hi veia l'os. Fixeu-vos si va patir. Encara no té curat, però ja feineja embenat per la festa o la collita. També us vull dir que té un gos que varen trobar uns senyors perdut al pla de Salita. A un camp a prop del Solà, un gran artilugi hi ha que en Lluís ha col·locat. La cosa és un llit elàstic
que es veu que és un joc fantàstic dels millors que hi ha al mercat. Protegits per una malla, allà hi salta la canalla i també hi fa tomballons. Però resulta exagerat perquè sembla, ben mirat, una fira d'atraccions. També us dic, perquè ho sé prou, que ara en Quim té un cotxe nou, més gros i més alt que el vell. Però com que és curt d'estatura, per pujar a tanta altura necessito un escambell. Us duc també el comentari que avui fa l'aniversari la Fàtima del Solà. I de tants anys que té fets, ja podria tenir nets i així la colla augmentar. De Cal Guirra, què us diré? Que de salut no estan bé i han passat per l'hospital. En Ramon per una angina i en Joan que tan rondina per una hèrnia inguinal. I a la Carme el genoll li feia anar de corcoll fins que la van operar. Ara ja està molt millor, se li ha calmat el dolor i aviat podrà ballar. Els nostres desig fervents que els que estan convalescents millorin ben aviat. Doncs de tothom és sabut que quan hi ha bona salut és quan tens tranquil·litat. I la Núria i la Carmeta segueixen fent bona dieta al Pujol ben instal·lades. Allà tothom les va veure i així es poden distreure perquè estan acompanyades. El teixidor, els masovers estan contents d'allò més pel primer net que ha arribat, que es diu Juli i és bon jan. Però demà ells no hi seran, perquè a Mèxic han anat. L'amo nou, que té de sobres molts quartos, hi va fent obres, i ara l'escala refet. També aviat serà avi, perquè abans que l'any s'acabi, del seu segal tindrà un net. A l'Ambròs des de l'hivern hi ha un telèfon molt modern amb una antena rodona. La Maria està enfadada perquè és lenta la trucada i no s'entén quan enraona. Sabeu que en Josep Maria es desplaça cada dia per anar fins a Igualada? Fa pràctiques, segons diu, però és l'autèntic motiu que una noia té clissada. Us ho dic com a primícia, perquè aquesta és la notícia més sonada que he portat. I un que ho sap bé m'assenyala que ella també és forestala i un secret molt ben guardat. Com que ja acaba aquest any, la Raquel, amb molt d'afany, estudia tot el dia. I em sembla que tant d'estudi ha de servir de preludi d'aprovar biologia. El Pujol, el personal, que és divers i universal, en part varen renovar. I ara, de tota l'empresa, entre cervesa i cervesa, en Cali és el veterà. Per part seva, en Celestí va pel món a dirigir com s'instal·len camps de plaques. Ell és tècnic de primera, d'un negoci que prospera i es deu notar a les butxaques. Però us diré com m'ho han contat el cas que li ha passat. De tant d'anar a Almeria, el català té en desús. Ja només parla andalús. Diu cortijo a una masia. Fa poc hi hagué un cas seriós en un revolt perillós del camí que va al Pujol. Amb la pluja relliscava un autocar que portava de iaio sota un estol. De volcà van estar a punt i treure'ls tots d'un a un pel perill fou necessari. Una grua va arribar que l'autobús rescatar. Per poc sortim el diari. El Fornell té un aparato que amb la dona passa el rato, ballant i cantant els dos. I té tan fort que retruny fins a Vilella i més lluny. Oh, que no, que he dit xos. Però, home, no us heu pesat? Que la Generalitat la gent dirà mal de vos. Penseu que hem vingut aquí a parlar de Sant Lleí, que és un sant com no n'hi ha dos.
Teniu raó una altra vegada. Parlem de l'anomenada que té arreu nostre patró. Fa molts anys que ens protegeix i els seus favors concedeix a qui el prega amb devoció. Sant Lleí és advocat per protegir els camps de blat i les feixes del conreu. És l'estrella del programa i la seva intensa fama s'ha escampat per tot arreu. A la vall i a cada casa, de llamp, de foc i d'espasa, ens protegeix amb gran fel, perquè ja és cosa sabuda que ens dona suport i ajuda pel poder que té el cel. Demanem-li a Sant Lleí que amb el seu poder diví ens deslliuri dels tirans. Que al món hi hagi salut, vida, la natura protegida i pau per tots els humans. Forasters i residents, podem estar ben contents amb la festa i el patró. Que per molts anys sigui així i ens puguem tornar a reunir per seguir la tradició. Per tant, gent de la Vall d'Ora, molt bona nit i bona hora. Ja ens veurem demà al matí, però abans fem del Sant Memòria dient la ejaculatòria. Visca sempre Sant Lleí! Visca! I visca Catalunya! Visca!